La meva trajectòria en cicles formatius va començar al Bernat Alferrer, on vaig realitzar un grau mitjà d'instal·lacions elèctriques automàtiques, on el segon any vaig realitzar la dual a l'empresa Enertècnic, on actualment segueixo treballant, i després del grau mitjà vaig decidir fer un grau superior per ampliar els meus estudis, i el cicle superior es diu Automatització de Robòtica Industrial. Són alumnes molt joves, de 17 a 18 anys, majoritàriament. El seu perfil és un perfil molt tècnic i han passat un procés de selecció a l'institut de tal manera que està una mica garantida a l'èxit del projecte de FP Dual. L'FCT és l'acrònim de Formació en Centres de Treball, és un mòdul professional obligatori en tots els cicles formatius en el qual l'alumne, en comptes de cursar-lo presencialment al centre, l'ha de cursar amb una entitat o amb una empresa. L'FP Dual és una modalitat de la formació professional en la qual l'alumnat aprèn de manera pràctica a l'empresa contingut curricular que deixa de fer en el centre. Bàsicament es diferencia pel nombre d'hores, que és considerablement major a l'FCT, i que l'alumnat té una percepció econòmica per la seva estada a l'empresa. La modalitat de contractació se sol fer amb una beca o amb un contracte. El dia a dia d'un alumne en pràctiques a l'empresa Enertècnic varia molt en funció de les instal·lacions que toquen fer aquell dia. Avui, per exemple, estem fent una instal·lació fotovoltaica, però pot ser que hi hagin dies que estiguem fent instal·lacions de pisos, manteniments industrials, una instal·lació d'aire condicionat, etc. I, per tant, cada dia canvia molt la tasca que s'ha de fer. Llavors, ens serveix molt que hagi estudiat al Bernat Alferrer perquè la base elèctrica que li dona l'institut ens serveix per desenvolupar tot el tipus de tasques que fem. El seguiment que es fa de l'alumnat quan està fent pràctiques a l'empresa és a través d'uns tutors. Tant a l'empresa com al centre se'ls assigna un tutor i aquests dos tutors estan totalment coordinats per aconseguir que l'alumnat realitzi el pla d'activitats que hi ha previst en els seus estudis. I, a més, no únicament es tenen en compte aquestes activitats que estarien més reglades, sinó que es té molt en compte a l'aconseguir desenvolupar les competències transversals que els donaran una diferència important respecte a la resta de professionals del sector. Els beneficis que obté l'empresa al contractar un alumne en pràctiques amb FP Dual a curt termini és que l'estàs formant tal com tu vols que sigui aquell alumne o aquell treballador, i a llarg termini està clar que ja agafa un grau de maduresa y d'autonomía que para la empresa le va molt bé. Lo que he aprendido en la escuela y utilizo diariamente en mi puesto de trabajo es a saber y poder trabajar con la electricidad con seguridad, ya que es algo que es peligroso y tienes que tenerle respeto en su medida, però nunca miedo. El meu pas pel Bernat Alferrer va ser que jo vaig entrar a estudiar el grau mitjà d'instal·lacions elèctriques i automàtiques i el segon any em van donar l'oportunitat d'entrar amb FP Dual a l'empresa on estic ara, Enertècnic, i llavors, quan vaig acabar el grau mitjà, volia estudiar un superior per no quedar-me només amb un grau mig i vaig decidir estudiar el grau de robòtica industrial al mateix institut. Llavors, durant aquests anys de superior vaig estar treballant pels matins i estudiant per les tardes, compaginant-m'ho, i un cop vaig acabar els estudis superiors, doncs l'empresa em va donar l'oportunitat de continuar a la mateixa empresa amb una categoria superior i llavors ara mateix estic amb uns estudis superiors a la mateixa empresa on vaig començar a fer la dual. La FP Dual millora curricularment els alumnes. Els alumnes adquireixen els coneixements pràctics que necessita justament l'empresa. A més, els alumnes, per a ells és enriquidor saber que són valorats i que tenen un sou a l'empresa i que per primera vegada són un treballador de l'empresa.